Amb una desfilada de vestits de núvia de Cèlia Vela ha finalitzat el Delírium de Comerç Figueres. Han estat 10 dies d'activitats molt diverses que han donat vida a la ciutat. Aquesta desfilada, celebrada a Casa Empordà, s'ha fet a benefici de l'Associació d'Ajuda a Malalts d'Alzheimer de Figueres. Ha estat un dels concorreguts actes d'aquest darrer dissabte, que també ha reunit les escoles de dansa de la ciutat per ballar conjuntament en un espectacle coordinat per la companyia de dansa Agitar, que durant aquests dies ha representat en diferents ocasions un muntatge d'inspiració daliniana. Ni en la pintura, ni en el grabado, ni en la acuarela, ni en las joyas, ni en la litografía. ¡En rasgos no bonita! I és que el Delírium s'ha fet per commemorar els 40 anys del Teatre Museu Dalí. Així, Bruno Pérez ha realitzat diferents instal·lacions amb espelmes recreant elements relacionats amb Dalí, com per exemple aquests bigotis a la plaça Josep Pla. Les visites guiades que s'han fet els 2 dissabtes també han incidit en la figura del pintor, descobrint llocs de la ciutat i exposicions relacionades amb ell, com aquesta, titulada Dalí i el circ, en el contenidor que hi havia instal·lat a la plaça de l'Escorxador just davant de Casa Empordà. Aquests contenidors de mercaderies s'han fet ben visibles també a la plaça Catalunya, dedicat a la solidaritat, a la placeta baixa de la Rambla per a presentar el Jeep Renegat, a la plaça Josep Pla, dedicat a demostracions de salut i bellesa, i el de la Rambla per difondre les activitats de Comerç Figueres i realitzar-hi també 2 sopars íntims que s'han sortejat entre els clients, un protagonitzat per Marc Joli i l'altre per Montserrat Catering Swing Gourmet, una original manera de sopar al bell mig del passeig figuerenc. Menús especials amb connotacions dalinianes a gairebé una vintena de restaurants de la ciutat, habitacions d'hotel a 40 euros i promocions comercials s'han combinat amb aquests actes de carrer. S'ha pintat un grafiti als jardins Puig Pujades. S'han fet demostracions i classes per posar-se en forma a la Rambla. Hi ha hagut tallers per a la mainada, actuacions, disjòqueis i fins i tot cercaviles i una actuació de la colla castellera feta amb nocturnitat. A l'Espai Aljub de la Sabateria Falguerona hi han exposat els artistes quilòmetre zero del Festival Ingràvid, les propostes de 8 creadors emergents escollits en una convocatòria oberta. En el transcurs del Delírium també s'han lliurat els premis anuals de l'entitat. Els amics dels museus Dalí han rebut el Premi Comerç Figueres. S'ha atorgat el Premi Flaona a l'Associació d'Hotels de la ciutat i el Premi més crític al CEBA ha estat pel regidor del Partit Popular, Diego Borrego.